Vinga, doncs afegim un altre nom propi de dona del món de la cultura. Aurem Biaix Sabater, una artista plàstica que ha trobat la inspiració en la natura i l'astrologia. Em vaig iniciar amb el món de l'art, primer amb estudis artístics, estudiant els oficis, per després passar a estudiar pintura aplicada al mur a l'Escola Massana de Barcelona i també tècniques de gravat a l'Escola Industrial de Barcelona. I a partir d'aquí, després de finalitzar els estudis, vaig començar a exposar i vaig començar a presentar-me a concursos i certaments. I va ser el fil que, al guanyar algun concurs i certament, em va fer entrar, vaig poder entrar a les galeries. Bueno, al llarg dels anys, la meva obra ha anat evolucionant. Aplico des de tècniques en base a aigua fins a tècniques que es necessiten altres materials, també pa d'or, últimament, els últims anys, i també a l'estudiar tècniques de gravat incorporo dintre l'obra doncs, el gravat. Vaig començar molt a través de l'abstracció, d'investigar més amb la pintura matèrica, les textures, els volums, i d'aquí va anar evolucionant cap a un contingut més, diguéssim, més poètic, sobretot el poemes japonesos, que en diuen haiku, i aquí vaig començar a incorporar potser elements més figuratius, com pot ser doncs, sobretot doncs, ocells i també papallones, tractat d'una manera molt sutil, amb el fons molt blanc, i una cosa que sempre ha quedat, diguéssim, com permanent amb la meva obra, és el simbolisme del cercle, inclús posant el cercle dintre l'obra com a element, fins que la mateixa obra i el format final és un cercle. És molt orgànic i que no tanca, no té un tancament, però simbòlicament és molt potent, forma part de la geometria sagrada i és el perquè no té ni principi ni fi i ens dona aquesta part com més evolutiva. Un dels altres conceptes en què m'inspiro és l'astrologia i agafant els arquetips els arquetips de cada signe del zodiac, treballo les obres, el fons de les obres, i a sobre hi poso l'element de cada signe de l'arquetip. I la constel·lació també, les estrelles de la constel·lació estan fetes amb pa d'or. Bueno, ja sabem que les propietats que té estar en la natura és connectar-te més amb tu. I estar amb aquest silenci i això d'alguna manera doncs, m'aporta que quan arribo al taller doncs, començo doncs, el dia doncs, amb una desconnexió perquè no hi ha soroll i llavors puc entrar més a la part creativa, puc endinsar-me més.